La més llarga que he fet, 1.000 quilòmetres. Aquesta quina va ser? Aquesta va ser una per Anglaterra que es diu Monarch's Way, que bueno, anava al final a fer una ruta històrica i que la vaig guanyar. És la més bèstia que has fet aquest 2022? No, ara estic fent un tipus de curses que no tenen final, vull dir, Les Backyard. les Backyard Ultra, que són un tipus de curses que guanya l'últim corredor que queda en peu, l'últim que no s'ha retirat. Quan vas als Estats Units? Als Estats Units, que és la final mundial, és a l'octubre que ve. T'has especialitzat en aquesta mena de proves? Sí, els 2 últims anys sobretot m'he especialitzat en aquest tipus de proves perquè bueno, primer vaig descobrir que m'agradaven i a més se'm dona bé i estic dedicant tots els esforços ara. La Marta Carreras estava sorpresa d'aquestes distàncies, sorprenen a tothom, no? Sí, és una mica difícil d'explicar, sembla que sigui el dia dels Sants Innocents que estàs fent una broma, però al final bueno, és una disciplina més de l'atletisme o de les curses de muntanya i al final cada vegada té més seguidors i és molt interessant també. Per tu és un repte el fet d'anar sumant quilòmetres cada vegada a fer ultraproves més llargues? Sí, jo sempre des de que vaig començar a córrer he intentat fer distàncies més llargues, més que no anar més ràpid com fa molta gent i clar, al final és sempre plantejar-se un repte una mica més alt per motivar-te per seguir entrenant i corrent. És una manera de posar-te a prova. Sí, totalment, és una manera de veure si ets capaç de fer-ho. I de cara al 23, què tens previst com a grans reptes? Cara al 23 tot està focalitzat en la final mundial de Backyard Ultra, que és a l'octubre, i en faré un parell de Backyards i algunes altres curses per omplir, però tot està pensat per preparar la final mundial. Guanyar aquesta de l'octubre seria l'hòstia. Sí, jo vaig això, sé que serà molt difícil i les possibilitats són baixes, però la idea hi és i l'esforç hi serà per guanyar-la.